Batiste respon, Muralla deixa passar Carlos Pérez. Gràcies. De Gandía, ahí tenen a l'esquerra a Carlos i a Juan Gracia i a la dreta està hem vist iniciació con Carlos la pilota la tamborita. Salutacions cordials, molt bona vesprada des del trinquet El Zurdo de Gandia, escenari del trofeu Televisió Espanyola de Raspall, que va enfrontar a la parella dels Rojos, integrada per Juan Gracia i Carlos, front el trio blau. Ahí estaran Batiste, Tonet i Coeter, una volta més la 2 de Televisió Espanyola, oferint-los esta modalitat d'aquest esport tan autòcton, tan nostre com és la pilota valenciana. Estem assistint als prolegòmens, a l'acte de presentació dels homes que van a lluitar per este trofeu. Ahí tenen el nombrós públic present, així al trinquet del Zurdo de Gandia. I ahí tenen a l'esquerra a Carlos i a Juan Gracia, i a la dreta estan sent presentats en estos instants Batiste, Coeter, que és el dels mig, i a la seva dreta estava Tonet. Bé, i una volta més per acompanyar-nos en els pertinents comentaris tècnics tenim a nosaltres a eixa figura de la pilota valenciana i promotor d'este esport com és Alfredo Hernando Freddy. Freddy, molt bona vesprada, com estem? Hola, bona vesprada, molt bé, així estem, preparats. Una volta més. Sí. Bé, ahí estem assistint, com diem, als prolegòmens, a l'acte de presentació d'esta partida. Freddy, bé, la pregunta ja sorgeix ella sola, com es presenta, perquè avui tenim una parella davant un trio. Això no canvia res, simplement pues, igual un poc equilibra potser les forces. Sí, bueno, és de veres que un trio, i més en la modalitat de raspall, és dir molt, Batiste pareix ser que està recuperant-se dia a dia i va a més, i bueno, anem a veure avui quin nivell dona de xoc. Pareix ser que estan ara parlant i estan demanant un minut de silenci per la mort de Simón Nogués. De José María Simón Nogués, respetuosíssim minut de silenci que comença en estos instants. Ja està, cavallers, ánimo! Ahí hem assistit, Freddy, a aquest record en la persona de José María Simón Nogués, un home que ha fet tant per la pilota valenciana i va ser el creador, entre altres, de l'individual d'escala i corda i altres competicions. La veritat és que un home que, mentre dura este esport, ja tota la vida i també permaneixerà en el record dels aficionats. Sí, què n'hi ha que dir de José María que no estiga dit o que puga dir jo, no? Jo crec que està dins del cor de tots, la pilota valenciana se li vol i se li voldrà sempre, i bueno, ha deixat una huella molt important per el seu recolzament, per el seu recolzament no sols per el càrrec que tenia, sinó com a aficionat, perquè en tenia, perquè li agradava i perquè era una persona que era amic dels amics i sabia estar molt. Una persona, Freddy, que curiosament, com tu has comentat abans, vas conèixer precisament en aquestes instal·lacions del trinquet del Zurdo de Gandia. Sí, la veritat que el primer circuit Bancaixa que esperem així a Gandia, pues, vas veure entrar, la veritat que vas portar una sorpresa molt gran perquè bueno, el número 1, el president de l'entitat financera més important de la Comunitat Valenciana, pues, que encara a veure una partida de pilota, pues, per a mi era un orgull i per a tots els que estàvem així dins. Ell va saber donar-li categoria i imatge a la pilota. La veritat que no l'agrairem mai tot el que ha fet per la pilota. Bé, doncs amb el record a José María Simón Nogués, avui la vida continua i així la 2 de Televisió Espanyola es va oferir, com hem dit abans, el trofeu que porta el nom de la nostra televisió i la partida que va enfrontar a estos dos homes, a la parella, com hem dit abans, a Carlos i a Juan Gracia, Carlos d'Oliva, Juan Gracia de Potries, i davant d'ell estaran Batiste i Tonet, tots dos de Genovés, i junt d'ells, completant el trio, estarà Coeter, que és germà d'una altra figura del raspall, com era Coeter el primer, decimat de Valldigna. Sí, bueno, en diferent demarcació, perquè este juga davant, el germà jugava darrere, una gran figura, que des d'ací li donem unes salutacions
per lo que va també representant en aquells moments i els grans moments que ens ha fet passar, no? Ja veurem, el seu germà està així per a dir coses, no? Bé, ahí està Juan Gracia, que avui va actuar com a resto en els Rojos, i jo la veritat, encara que Carlos ha sigut punter, que figura així en la seva fitxa, jo és la primera vegada que el veig jugar davant. Sempre, últimament, estava veient-lo jugar darrere. Sí, però ell moltes vegades juga davant, és un jugador que s'acopla molt bé. Mira que, sobre no tindre un braç per dalt molt fort, és molt passador, quan ell s'anticipa molt a la jugada, és molt valent i és capaç de jugar en qualsevol demarcació. Bé, la partida que s'ha iniciat, ahí tenim precisament Carlos amb la dreta, la pilota recolza en la muralla, Batiste per baix, ara la frenalla lleugerament, i és Coeter. A parecer n'hi ha hagut una infracció, Freddy. Sí, bueno, la pilota pareixia que l'ha donat, pareixia que l'ha donat, i ha sigut tanto blau. Per tant, 15 blau en estos moments. El trio que es col·loca per davant. Hem vist en aquesta acció com Carlos no ha pogut donar-li velocitat a la pilota. Esta s'ha quedat frenada. Pràcticament Coeter podia finiquitar el punt, que és l'home que actua en la punta del trio. S'ha quedat molt proper, n'hi ha vegades, i sobretot al principi de la partida. Pot ser també perquè és el principi, perquè encara no han escalfat prou. Sí, no, s'ha quedat molt morta. La pilota anava molt bé perquè anava tancada. Batista és un jugador amb una pilotada fortíssima. Per dalt, una contundència fora de lo normal. L'ha tancat molt bé i en un principi de partida que les mans estan gelades, el braç no està encara en el punt, pues fa molt de mal, no? Bé, Coeter estava molt prop també i, bueno, quasi estava a 2 metres d'ell. Era pues, un penalti, no? Penalti de ser porter. No sé què haurà passat si estiguem, per exemple, 20-20. Sí, ara pues, estem 0-0. La sang més calenta, sí que de veres a la millor no l'haguem donat. Bé, ahí tenen vostès com una i altra volta Juan Gracia i Alfons Carlos escalfen, perquè, com estava comentant Freddy, sobretot en este començament de partida, els músculs estan molt gelats. Avui també pot ser que incidisca un poc l'ambient, perquè avui ja pluja ben rebuda, ha caigut, i molt bé per cert, al llarg de tota la comunitat, i evidentment l'humitat pues, fa encara que estigués un poc més gelat que el que hagis pogut estar en esta Setmana Santa, que el sol ens ha acompanyat i ha pegat de debò. Sí, no, i a més que així estem molt poc acostumbrats a l'aigua, com 4 gotes, així a València mos ho feiem. I mal caigut. Ho feiem. No, però, segons s'ha comentat, ha plogut molt bé, esperem que siga beneficiós per al camp, encara que això sigui a Alacant, hi ha hagut algun altre problema que esperem que la cosa no passi amb això. Bé, tornem a centrar-nos en la partida, evidentment per les travesses així també a este món manen, i no sé com estaríem donant el dia d'avui, Freddy. No, pareix ser que estan donant a la part, pareix ser que la partida en aquest moment ja agrada als dos bandos, sobre fer el 15 blaus. A lo millor pues, això vol dir que la parella, agradava la partida un poc a la parella, i en fi, anem a veure com es desenvolupa. De totes maneres, massa pronte, i no... n'hi ha que veure sobretot l'evolució un poc de Batiste, que com tots saben pues, va tindre el problema al braç de l'esquerre molt de temps va estar parat i no és tan fàcil posar-se al 100% i més al nivell que ho fa Batiste, no? Jugador que està acostumbrat a estar en l'elit, de ser de 2 o 3 millors, i estar ahí costa molt d'entrenament, molt de treball. Ell és un jugador que sí que ho fa, que treballa molt, que és molt disciplinat i a poc va avançant. Anem a veure una partida tan sèria com esta que és capaç de donar de sí i quin nivell és capaç de ratllar. Bé, molta gent la que s'ha apropat així al Trinquet del Surdo de Gandia, i com no podia faltar també el president de la secció de raspall de la Federació de Pilota Valenciana, Vicent Hernández, Vicentico el Rullet. Això sí, ell estava a Mestalla fent força ahir. Com tenia que haver guanyat el València sense la presència de Vicentico? No? Sí, jo crec que tenia molt que fer, perquè sí que fica tot el que pot i fica tot el cor per a que el València estigui ahí. Era el comentari avui, així a l'entrada, entre tots els presents, la majoria, que el que és aficionat a l'esport, Freddy, li agrada el raspall, li agrada el futbol, li agrada el ciclisme i li agrada tot. Sí, li agrada la pilota i li agrada tot, això sí que és de veres. Aquest esportista, pues, i coses de València, no sols el València, sinó la pilota valenciana, i jugadors i corredors, com tu dius, de ciclisme, perquè estan defendent els colors nostres, no?, de la terra. Bé, tenim estos moments d'impàs, ahí tenen també a Coeter i a Batiste, el que havien comentat abans, Coeter, l'home que juga en punta, encara que el trio, com hem comentat abans, Freddy, no el resto, que en aquest cas és
Batiste, però sí que entre Tonet i Coeter pues, poden intercanviar al llarg de la partida més habitualment la seva posició de mitger i punter. Sí, bueno, el resto no. El resto normalment juga en el seu lloc a lo llarg de tota la partida. També és en el cas de Carlos, per exemple, igual juga darrere que al mig. Però normalment juguen... però en canvi el mitger sí que es canvia. Quan juga un trio, pues, si no està molt fi o creu convenient que a la part del rest té que jugar un al mig i l'altre a la punta i a la part del blau es canvien, pues això ho fan d'una forma tranquil·la i sense cap problema. Bé, i aquest és el marcador, pràcticament inèdit, sols s'ha disputat un 15, és el que afavoreix, com veuen, el trio, els blaus. En això que hem comentat abans, que Carlos ha frenat la pilota i pràcticament li l'ha donat als seus oponents en veure que pràcticament estos podien finiquitar el punt de forma fàcil i en els primers compassos de la partida. Hem vist també així el que és la pilota valenciana, Freddy, un home pegant-li un mos abans a un bocata, i és que l'home ja s'haurà arreglat avui la marxa, és a dir, jo avui no dinaré, acabaré allà a les 5 de la vesprada, agarraré un bocata, però a mi ningú me lleva la partida de pilota. Sí. La pilota per a molta gent és la vida, no? I l'han jugat de xicoteta, l'han viscut al carrer, i ara, pues bueno, i quan més temps tenen, la gent vol jubilar-se molt de tranquil·litat a disfrutar d'estos moments, no? I sí que es veu molta gent que es relaxa i se'n ve així a passar l'esperat. Bé, això reprèn, Freddy, ha fet ja la senyal Batiste, que és el que ha fet la treta des del fons, no ha pogut respondre Juan Gracia, i pràcticament l'han rematat nosaltres amb la testa. Has començat fortíssim, Batiste, jo el veig des del primer 15, això que és un jugador que tarda en entrar en xoc, jugador de molta musculatura, però s'ha entrat en una força increïble. Ahí està, 30 net per als blaus, quan és Tonet el que intervé des del 4, ara des del fons Juan Gracia, avança metres Tonet, arraconant a Juan Gracia, la para Carlos, ara Coeter ben l'ajuda, la segona oportunitat per a Coeter, i ell que fa el 15, el decimat de la Valldigna, atenció, val net, en este primer xoc que ha anat molt ràpid, això sí, havien fet un incís a partir del primer 15, però estos dos següents punts han sigut meteòrics i estan a un pas el trio d'apuntar-se el primer xoc. Anem a veure què passa, Freddy. Sí, Batiste està traient molt bé, molta força, i la primera pegada està dominant-la molt, molt forta. Ara es torna del que intervé, Carlos defensant a Juan Gracia, el seu company, de nou el d'Oliva des del 7, ara més problemes per a Batiste, se'n ve a la muralla, deixa passar Carlos per a que siga Juan Gracia el que la raspe des del fons, a l'aire la volea de Tonet, avança al nou Juan Gracia, en el palquès davant, Batiste respon, ara la mateixa contestació per part de Carlos, Batiste que imprimís velocitat a la pilota, la cosa va, com veuen ara, en el d'Oliva, molt bé. I el de Genovés, la pilota ha pegat en el pal, però finalment torna. Quina força la de Batiste. Ve la resposta de Juan Gracia. Des de l'1 la raspa Batiste. Avança Carlos, buscant ara i l'escut que deia. L'ha sobrepassat per dalt. A Batiste aconsegueix un poc d'oxigen. Primer 15 per als rojos. El marcador queda ahí. Vale 15 de totes formes per als blaus. Ahí està la repetició, Freddy. Molt bé, està Carlos. Molt ràpid el veig jo. I molt bé. Ja l'havia caigut de dalt abans, ja se m'havia el 15. De nou Carlos buscant el palquer de dalt, es queda en el de baix, i atenció. Ha tingut mala sort, la veritat, ara, perquè... I ara està parada, mira. Sí, està parada, ha pegat el bolinxó de dalt, ha tocat terra, i ara tindrà que jugar-la a l'aire en l'esquerre, buscarà blaus, tancant-li a Carlos. Ja estava superat. Molt bé. Ara és Juan Gracia. Ara se li ha escapat la pilota. Li ha pegat a l'aire Juan Gracia, i mira per a on, quan ja estan a punt. El que haurà pogut ser ficar-se a un a perdre acte seguit el xoc. Per tant, primer xoc 5-0 per als blaus en este trofeu Televisió Espanyola que està oferint-los la 2 de Televisió Espanyola des de el Trinquet del Zurdo de Gandia. Com comentàvem, ahir hem vist com el rebot no ha favorit ni molt menys els interessos dels rojos. Batiste, acte seguit, al parar-se la pilota, l'ha ficat en funcionament i Juan Gracia no ha pogut tornar a deixar pilota. Repetim, 5-0 per al trio, per als blaus, per a Batiste, Tonet i Coeter davant. Juan Gracia i Carlos en este trofeu Televisió Espanyola, Gran Premi Òptica Borja. Ahí està preparat Juan Gracia, que la veritat ha iniciat la partida un poc gelat, conforme passen
els minuts segurament este magnífic jugador de Potries ficarà en la graella tot això que hi sap fer. Sí, bueno, és que normalment, i més aixida, si el que fa la treta el pilla a to, té una certa avantatge perquè pega primer i encara es tenen que fer els músculs. No veurem com està Juan Gracia, pareix molt potent també, entra molt de força. També Ahí està, molt bé, molt ficat fort. en dificultat Xara Batiste. Es pega la raspa amb la dreta, de nou la resposta de Batiste. Carlos que ve oxigenar el seu company, arraconant Batiste, que s'ha defès molt bé en el fons. Tractava ara Coeter de parar aquesta pilota i ha donat el 15. S'ha tornat un poc la tortilla, ha sigut gentil, podíem dir abans Carlos, i ara també ho ha sigut Coeter. Pues 15 per als Rojos en este segon xoc. Recorden que el primer se l'ha apuntat el trio blau, que domina el general per 5-0. Ara dificultat serà en la treta per a Juan Gracia, li s'havia quedat endarrerida la pilota. Que bé està, Carlos està començant molt fort també. Jo veig un Carlos molt segur, molt segur, li entra amb molta tranquil·litat, molta seguretat, la domina molt bé. I bueno, 30 net per als Rojos en este segon xoc de la partida. Primer que fan ells la treta. La resposta ara de Coeter, deixa passar Carlos, la raspa des de l'1, Juan Gracia. Batiste que buscarà el rebot, atenció, d'esquerra, més centrada aquesta pilota. Juan Gracia, ara li s'ha complicat ahir el de Potries. Ha tocat paret i tenia que esperar-la més o haver-li entrat una passa avant. La pilota només toca paret, tirar-la d'aquesta manera és molt difícil. Ahí veig com... Li se va complicar ara. Sí, ell en aquest moment, no, se la xua massa. I entre el cos i el braç no tenia prou lloc, prou forat. Ja ho guardo un poc més. Però està Batiste ja de nou, la pilota al centre, Carlos tractant d'imprimir velocitat, recolza la muralla, ve de nou al centre per a Carlos. Batiste i Carlos com veuen, la pilota va néixer, ara l'oxigena un poc Tonet, avança metres des del fons Juan Gracia, arraconant Batiste, ara ve com una exhalació Carlos, entrar-li des del 7, ahí tenen el trio ja ubicat per a defendre, ha parat molt bé Tonet, i oxigena un poc, però finalment ha tocat. Si l'havia tocat lleugerament, finalment encara ha anat a la paret, d'ahir la força que ha imprimit Carlos a eixa pilota. Molt segur Vale que 15 per als Rojos. Juan Gracia s'ha traguet molt bé. Hi ha que dir que Juan Gracia treu per baix, trae Sobaquillo. En canvi, Batiste treu per dalt. Són tretes totalment diferents, però que els dos treuen prou, treuen molta violència. Ara ha volgut buscar la careta Carlos i com ve a dir Freddy, li se n'ha per dalt. Sí, això sí que no pot fer fallo, perquè això és un 70-80% de tanto a favor del que la juga. No sé que li caiga o passa algun fallo. La raspa Coeter, busca el palquer de dalt i ahí que es queda perfecte. A l'escaire, podríem dir en futbol. Bé, retalla diferències en este xoc. El trio, els blaus, vali 30, de totes formes encara per a la parella de Rojos, per a aquest home, per a Juan Gracia i Carlos, el de Potries, esperant ja a fer la treta, bastant-la, mirant-la, i allà obert els seus companys, i fa la treta, deixa passar Tonet, Batiste des del fons, avança mentre Carlos, quin missil ha parat ara Batiste, torna a intentar-ho Carlos, impressionant, s'ha recolzat en la muralla, la pilota ha canviat radicalment, inverosímil el tema per a Batiste. Bé, ja està la repetició, dice 15 que iguala la partida en el parcial. Fet una carambola. Fet ahí una carambola que ho puc veure en la repetició, ha tocat la paret i l'ha clavat per entre mig dels tres. Empat a 5 en el marcador general en este trofeu Televisió Espanyola Gran Premi Multiòptiques Borja, que estem oferint-los la 2 de Televisió Espanyola des del trinquet el Zurdo de Gandia. Repetim el marcador. Juan Gracia i Carlos 5, Batiste, Tonet i Coeter 5. L'acaba de dir Batiste als seus companys, ara Tonet i a Coeter, que este és el xoc, que n'hi ha que fer-lo, que n'hi ha que defendre la treta, i els dos assentien pegant cabotades i dient sí, que anem a veure. Anem a veure si acaba la partida com comença, igualada. Se guanyaria en espectacle per als nostres telespectadors. Atenció ara, Juan Gracia des del fons busca la posició de Batiste, avança metres Carlos, la resposta de Tonet, de nou Carlos, Tonet ara de nou
frenant, guardant l'esquena de Batiste, ara no ha pogut precisar eixa volea, i 15 per als rojos. Això és el que no volien els blaus. Sí, el trio. Se li ha anat molt fort a sota del braç, Juan Gracia, dolor d'una potent pegada, i se li ha quedat algo curt a Tonet. Tonet està xulada, només volia llevar-se-la de damunt, però se li ha anat per baix i li ha pegat fora de la mà. Ahí está el de Genovés, atenció ara, molt perillosa. Quin saque. Tremendo. Això és un de les tretes perfectes, no? Tocar la paret, i arraconar-la. Al voltant del 3, pegar la paret a la part de la dreta i la pilota dibuixar perfecte. Buscant la careta, i si és capaç de tocar la careta abans del jugador, ahí se li complica moltíssim, moltíssim. Estem a 500 en este tercer xoc. Ahí està Tonet. Carlos, que ve per baix, arraconant Batiste, la té de bot i braç, la mateixa forma ara de bot i palma. La té Carlos, raspa de quina forma, Gràcia, impressionant. Que barbaritat. Impressionant, i ha sigut el 15 que més aplaudiments s'ha tret en el que portem de partida, perquè la veritat ha sigut un col per a veure amb vostès impressionant. Vegin la posició de Juan Gracia, com vola la pilota, sobrepassa tot el trinquet, les instal·lacions, i es queda al palquet. El va redal, sí senyor. 30-15 per als rojos. Ahí està Batiste. La resposta de nou de Juan Gracia. Batiste que avança unes quantes passes. Carlos que la para. Tonet que intervé ara. Es recolza Juan Gracia, però finalment bota l'escala i estarà parada. Anem a veure qui és l'encarregat. Pareix ser Tonet, l'home que actua en estos instants de Mitcher en el trio. Ahí está Antonio Ordiñana Sánchez Tonet, natural de Genovés. I efectivament vol dibuixar-la també, encara que l'havia parat Juan Gracia, i finalment Coeter és el que finiquita el punt. Bueno, ja estem a 2. Per als que vulguin conèixer el món de la pilota valenciana, el que el tenis seria iguals a 30. De nou Batiste dibuixant-la. I de quina forma? Una altra vegada igual, tocar de paret, al 3 i buscant la careta. Quan toca la careta en un efecte mortal, la pilota és molt difícil. O te'n vas avant i te la xugues, te quedes arrere, no saps el que fer. A més en la violència i la força i la velocitat que porta la pilota de Batiste. Vali 30 per als blaus. Repeteix Batiste, ara ha pegat més. Centra la careta de totes formes, molt complicada per a Juan Gracia, que de nou ahí té el recao de Batiste, intervé ara Tonet. Carlos tractant d'oxigenar el seu company, deixa passar ara per a que siga Juan Gracia. Tonet de nou des del 7, avança metres el de Genovés, i ahí està. 15 i xoc per als blaus, que pugen a 10, 5 per als rojos en el marcador general. Ahí està la repetició. Molt bé, la baixa amb molta força, molt correguda de mà, és el que jo Tonet, i obliga a que passar-la ja haguera fet prou. Ahí està, la primera afeita, la segona pura. Repetim el marcador. 10-5 per al trio integrat per Batiste, Tonet i Coeteres blaus, davant la parella roja, Carlos i Juan Gracia. La veritat, com bé havia dit Freddy, el trio tenia que guanyar el xoc des de la dreta, ho ha aconseguit, i ara, clar, ara la feina, el buscar l'equilibri és per a la parella, per als rojos, en este cas per a Juan Gracia, el de Potries, i el seu company Carlos, parella totalment de la Safor. Avança metres des del 5, la resposta de Carlos. Bé, havia parat Agustí, torna a parar, ara... Molt bé. Que bé ha parat Tonet. Molt bé, Tonet. I bueno, han salvat este primer assalt. Que bé, l'ha enganxada ara Batiste. A l'esport de Juan Gracia, estira a terra Carlos. Des del fons Batiste, ha tocat la malla i li se complica la cosa. Se'n va a l'escala, estarà parada a l'altura del 3 aproximadament. Ha volgut fer la forçada, ha volgut ara despejar i buscar el palquet. L'ha eixit un poc, l'ha enganxat massa i la pilota, tocar la tela, com fa un poc d'arc, s'ha anat a l'escala. Tornarà a carregar ara Carlos. Intentarà tancar-la. Ahí va el d'Oliva, a l'altura del 7 ha rebotat, ha salvat bé Batiste, deixa passar Tonet, de nou Batiste, Carlos arraconant-los, l'ha parada molt bé Tonet, ara trata de traure-la i el que ho fa és Coeter. Creia que són molt
i no a plens té temps Carlos o de buscarlo en este sí. cas. Ahí está, avança metres Juan Gracia, el resto dels blaus, en este cas Batista intervé, també ho fa Carlos, que ha avançat fins al 4. Ahí Batista en el revers. És que anava molt forta la pilota de Batista ara. Carlos li ve cara d'ella, però la pilota anava amb molta velocitat i se li ha quedat el mateix puesto. I ahí està Coeter, buscarà el palquer de dalt, ahí es queda. Per tant, primer 15 d'este xoc per als blaus, tal com ha començat l'anterior, és a dir, tren els blaus i els rojos han ficat per davant en el primer 15, es torna a repetir la història, ells han pogut salvar aquesta circumstància. Anem a veure què fan la parella Juan Gracia i Carlos. Batista des del fons, avança al 4 Carlos, salta Tonet, Batista la trau de nou, recolza en la careta, i ara ve Juan Gracia des del 2 a imprimir velocitat, la para molt bé Tonet, atenció, li se complica, i ara està Coeter, fica la directa, busca el palquet, bueno, es queda la cadira, torna. Sí, està parada. Però està parada. Ha tocat el cap. Estan tenint problemes els rojos, i sobretot Carlos, en este cas, per a resoldre els 15 i estan defendent molt bé el trio. En aquests moments el trio està defendent molt bé, està jugant la pilota i Carlos no té massa fàcil. Ahí està Juan Gracia, s'ha recolzat a l'altura del 3 la muralla, la resposta de Coeter, deixa passar Tonet, Batista, el que farà el revers, Carlos arraconant Batista, ha salvat molt bé el de Genovés, de nou Batista. Molt bé, estan defendent molt bé els blaus, el trio. I costa Rojos trobar el forat. I Carlos ha fet un esforç molt gran. Ara la feina és per a Juan Gracia, tengo que saltar Boti volea, ara la volea a l'aire, busca la posició de Batista, que no deixa que tocara el fons, sense deixar-la caure Juan Gracia, la para Tonet, li se complica Carlos, Se li ha escapat. i està parada a l'altura del 7 i mig. No deu de tindre massa problemes tampoc, en este cas Coeter, que per lo menos en tirar-la llarga, no sé que l'enganxe, però pot caure, pot pegar qualsevol paret. busca el palquer de baix en este cas, Ha tocat el palquer. però ha passat i dona vida als Rojos. Carlos canvia de mà a l'esquerra, a la dreta la resposta de Coeter. Molt bé Juan Gracia, bon dia Freddy. De nou el de Potries, Tonet ara que entra en acció, el mitger del trio, Agustí des del fons, deixarà votar Juan Gracia per entrar-li amb la dreta, no la deixa caure Tonet. De nou la resposta del de Potries, ara és Coeter el que ho prova, i ara tenim més dificultats, i ara tractarà de finiquitar, com apuntava Freddy el punt, ha pogut parar-la en un salt, ara és Tonet el que deixa de nou, per a que siga Coeter el decimat, el que busca el palquet, molt bé Juan Gracia defenent-se com un cosac en el fons, ve Batista a ficar la directa, Tonet que guardava l'esquena al seu company també de Genovés, Carlos tracta de guanyar velocitat per als Rojos, deixa passar Tonet, Batista des del fons, quasi impacta en el seu company Tonet, de nou Batista, així no descansa ningú, vaig a 15, això no s'acaba, Freddy, no s'acaba. a la deixem-lo. Sí, estan defendent molt bé el 15, mira que barbaritat, Batista s'està molt bé. I quina resposta de Juan Gracia, és Tonet ara el que vol intervindre, la mata per a que Carlos imprimís la velocitat, des del fons Batista, de nou Carlos, ve el revers, la feina ara per a Juan Gracia i la volea perfecta del de Potries. Per baix ara Batista, Carlos que intervé de nou, que no s'acabe això. Ara es ve a vindre, Freddy. Que bonica la xugatara, després de jugar una barbaritat, no comptant les pilotades, però han sigut moltíssimes. Carlos ara s'ha sentat un poc en l'escaló, està agarrant un poc d'aire perquè diu, això porta molt de ritme. Bueno, així veig gent com quina panoràmica, Freddy, Sí. M'encanta. Sembla una pintura des d'ací. L'ubicació. Ahí es podia il·lustrar bé i plasmar-ho, qualsevol quadre. Bé, hem de dir-los que estan ahí gaudint d'este 15 i, clar, s'hem oblidat un poc del marcador. Estem a 500 en este xoc i hem de dir que dominen els blaus per 10 a 5 el que és el marcador general en este a 500. Anem a veure si visquem un punt com l'anterior o paregut. La partida que prometi molt. Ahí està Tonet,
Juan Gràcia des del fons, la mata, ara Coeter és el que oxigena el seu company. De nou la feina per al de Potries, ve per baix, Tonet és el que intervé ara, s'endolça la pilota i Juan Gràcia li dona velocitat. La feina ara per a Batiste. Carlos, que com no, tracta d'imprimir velocitat, Freddy. Sí, sí. Molt bé, també ha entrat. Està jugant. Juan Gràcia és la pilota una cosa bàrbara també. Estem disfrutant, Freddy. Gràcia, un jugador de pelota fortíssima. Ara li s'ha anat, quedant molt escala. Passa que ha tingut mala sort. L'any passat, una lesió, va jugar molt poques partides, no li han respetat massa les lesions a Juan Gràcia, però és un jugador d'uns poders excepcionals. La pilota del braç per dalt és moltíssim, per baix també, és molt valent, molt brau, i a vegades, pues, si el que estem parlant, si les lesions te respeten, pues, pots anar avant, si no, a vegades pues, te toca anar més a poc a poc. Tanto de Carlos... L'ha volgut parar Coeter, a lo millor pot ser Batiste... Sí. Haurà pogut o no, no ho sabrem mai. Sí, no ho sabrem. La veritat és que bueno, ha fet el que ha pogut. La pilota no era massa fàcil, la juga de molt prop, la juga del 4,5, molta força, tocada de paret, i bueno, ahí deixem la repetició. A veure... Sí, estava engatillant Batiste, de totes formes ho tenia molt complicat, ha vist que la pilota tenia molta velocitat Coeter, i en fi, com hem dit, mai ho sabrem. El que sabem és que els rojos de moment dominen este parcial per 30-15. Ahí està Carlos, com li dona velocitat una i altra volta al d'Oliva. Que manró, que bé, que fàcil ho fa. Que bé està este Carlos de l'última temporada, de fa 2 mesos que passa. Ahí en remat acrobàtic ha tingut que treure l'ara Coeter. Al revers Batiste, que ha pegat a la cama de Tonet. La pilota intenta fugir cada vegada, però clar, és molt difícil perquè no saps de quina manera. El jugador moltes vegades la juga conforme li ve a d'ell, no conforme si volguera. I en aquest cas, ahí veiem com tira el rebot, com li pega, bota, i això que ha pegat un bot de 1 metro, però no amb mans. Veiem aquesta càmera en la que s'aprecia el xoc del resto, en aquest cas. Atenció a Juan Gràcia ara. Intenta fer llevar-se damunt, que s'havia tancat allà a la careta. I ara tratarà de tornar a imprimir velocitat. Això fa endarrerides dos, tant a ell com a Carlos. Que forta la juga. Coeter, la resposta, tratar de parar-la. De nou la feina per a Coeter, deixa passar per a que siga Batiste, el que busca el palquet. Avança l'1, Juan Gràcia. Que bona va. I és que la pilota, quan toca paret i a prop del jugador, la dificultat és molt major. No portava, com aquí diu, res aquesta pilota, perquè anava en un globet, però anava tancant-se. Vali 30 per als rojos. Li entra l'aire, però ahí al tocar paret, la pilota ja no saps exactament què és el que va fer. Tornen a buscar els rojos el punt del xoc, el 15. Ara Batiste que vol evitar-ho. Carlos en el centre buscava de nou el racó. L'ha parat conforme ha pogut Tonet. I ara no ha arribat Tonet, sí que ho ha fet Batiste. Torna a executar-los esportivament parlant. Este home, Carlos, per aconseguir el xoc i l'igualada en el marcador general, Freddy, empat a 10. Sí. Estem puntuant en totes les caselles, es pot dir. Sí, no, estan defendent-se molt bé el xoc del bot. Són dos jugadors que trauen molt fort sobre traure, com han dit abans, Batiste per dalt, un carxot fortíssim també, i Juan Gràcia també trau per baix a Sobaquillo, però un Sobaquillo d'una velocitat molt gran, i sap molt bé Carlos també finiquitar, com dius tu, el tanto. Jo crec que s'està defendent molt bé el bot. Si no es cansen de moment, pues, n'hi ha molt avantatge a l'hora de fer el traure. Finiquitar, com bé dius, Frani. Hi havia un altre jugador de Levante espanyol, que era Carlos Casale, aquell xilè, que deia no sabemos finitizar. Un llenguatge també molt propi del xilè. Bueno, ahí està. No n'hi havia temps. Finiquitant, però ahí està, finalitzant en este cas. Este 15, i bé, igualada en el marcador general, empat a 10, este trofeu Televisió Espanyola, Gran Premi Multiòptiques Borja, també recolzant al raspall. Ja tenim Batiste, ja preparat per a carregar l'escopeta, però la veritat és que al llarg del dia d'avui està utilitzant-la molt bé la treta, Freddy. Sí. Alice anava més centrada, Juan Gràcia té més dificultat, es volia ficar a la Coeter, també Tonet, hi ha que veure com van estos en el carrusel de canvis a l'hora d'entrar-li per a ficar en dificultats amb tota la força a la parella. Juan Gràcia, en quina violència, Batiste que la tira a terra. De nou Batiste, bueno, ja ha salvat els dos.
Estos han tingut que salvar la piloteta. Ahí està Batiste, la pilota que arriba a la posició de Juan Gracia. Ara no la deixa caure, s'aparta Coeter, arraconar Juan Gracia, intervé també Tonet, deixa passar Carlos. No ha buscat el rebot, s'obre de camp Tonet per a que entre Batiste. Dificultats ara les de Carlos, jugant en arameu. I 15 per al trio. No tenia massa dificultat, ell se la veu fàcil, és una pilota que juga amb molta facilitat ahí, botant i pegant. Per a mi li ha faltat un pam més avant, només que un pam, perquè la pilota, quan ha botat, ha fet un peliu d'estrany i si haguera jugat un peliu més avant, no s'haguera desviat lo suficient per a errar-la. 15 per als blaus, 15 net, i estem ja en un altre. La pilota, evidentment, portava el curs, evident de que pujaria l'escala, i ara l'avantatge de nou és per al trio. En aquest cas pareix que va ser Tonet l'encarregat de ficar en dificultats a aquells homes que veuen al fons, estos que són els seus companys. Ahí està com agafa carrera Tonet, li entra la pilota. Bueno, perfecte. Molt bé, la veritat és que molt bé. Tonet no és un jugador d'una gran pilotada, però és molt segur, un jugador que, bueno, l'experiència en el és el més veterà de tots els jugadors i, bueno, sap estar en aquests moments difícils. Ahí veiem com li entra, sap col·locar la pilota. S'aparta un poc Carlos. Sí, perquè no és... Para que entre... No, s'aparta perquè està pensant que va tocar la paret, que és la idea, clar, i n'hi ha dos solucions. Molt bé ara també el Coeter. I continuen diferent del xoc del bot. Bueno, val net per a ells, és a dir, que estan a un pas d'apuntar-se un nou xoc i seria pràcticament meteòric també. Ahí està Carlos per evitar-ho. Tonet que li entra ara, la resposta desgelsada de Carlos, tracta de canviar l'orientació Tonet, ara imprimirà velocitat, ahí el té en Juan Gracia. Impressionant, molt bé, perquè això dona un poc d'oxigen als rojos. Vali 15 de totes formes encara per als blaus. Està mirant Batiste, que cada vegada que fa la treta Carlos s'obri cara a la careta per a que no la toque de paret, perquè la jugada és mortal, però en aquest xoc ha decidit dir, bueno, tu te'n vas cara a la careta però jo te la vaig jugar recta, i hi ha un xoc que estan fent entre Batiste i Carlos que molt bé, la veritat és que de tota manera Batiste la juga forta de totes les maneres, però sí que t'he de dir que estan jugant entre els dos a veure qui li agarra la posició. N'hi ha que anticipar perquè no pots esperar a que la jugues, una vegada la jugat ja no te dona temps, entonces Carlos només se fica a la muralla, quan va treure, obri, i en este cas no ha obert, ara sí que l'ha pillat. Ara la para Carlos, com deia Freddy, torna a intervindre el d'Oliva, deixa passar Tonet, i ara és Batiste des del fons el que la raspa. Ahí el revers molt bé des del nou Juan Gracia. Batiste volia salvar aquesta pilota i ho ha fet. Ara Carlos puja al 7 i mig. Ahí li s'ha complicat l'estrany, encara que ha pogut salvar defensivament en este cas Batiste. Juan Gracia, Tonet que intervé, la tira a terra, rebota com dia Freddy en la careta. De nou Tonet, Carlos ara per baix, la mateixa resposta per part de Tonet, des del fons Juan Gracia, donant-li velocitat. Juan Gracia, increïble. No li fan ninguna gràcia precisament a Batiste, que és el que té que traure-les. Ahí està ara Carlos, oxigenant a Juan Gracia. Batiste ara des del centre, l'esquerra ara perfecta de Carlos, la volea a l'aire de Batiste que li se'n ve un poc a la dreta, dificultant a Juan Gracia. Ara sí, després de la pegada de Coeter, de nou Batiste, toca lleugerament la muralla i l'ha pegat arrossegant-la Carlos. Molt forta. Resultat fatal per a ells. Molt forta Carlos, que no té el braç recuperat al 100% encara per dalt. La pilota anava molt rodada, obert amb molta força i no ha pogut rectificar a l'última hora. Està parada, vali 15 per als blaus i ja ho saben vostès. Si finiquita en este cas Tonet, que pareix l'encarregat, este és Coeter. Ahí està Juan Gracia. Això jo crec que és més que un penal d'esta distància. Ahí tenem l'ubicació. És Tonet el que agafa carrera. I bueno, ha salvat en primera instància Juan Gracia. Carlos havia segut. I la segona, com bé dia Freddy, no ha pogut. Ja fer prou que havia salvat Carlos, ahir el tenen a terra, encara han salsat en el racó. I ja pilotada, bueno, i nou xoc. En este cas, per al trio, per als blaus, 15-10. I anem a veure si això segueix el curs reglamentari
per a que arribem a 25. En aquest cas ara, en la treta, els rojos tindrien que imposar-se. Bueno, i ahí anem a gaudir de nou d'eixa perspectiva. I ahí molt bé, la tanca en l'esquerra, Carlos, després de tocar la paret, no la pot passar. Aquesta càmera que podríem dir la càmera de resolució, perquè és més o menys on se cou la resolució final del 15. Sí. Bé, Una visió diferent, una visió des de la mateixa grada, cap a baix. 15-10 per al trio, per als blaus, i evidentment ara tots es cansen, però clar, només deu de passar factura la qüestió física a 2 que a 3. Anem a veure este nou xoc. Ahí està Juan Gracia, i ara Batiste de nou, pareix que ha impactat lleugerament en Tonet, no és la primera vegada. Ja n'he portat 2. És que és... No, clar, no s'hi vol jugar en 2 en 3, clar. És que ahir Batiste ara mateixa le dins la pilota on ell la pot jugar, però la pilota li guanya, al guanyar-li se la trau un poc cara d'ell, clar, i és que el jugador no dona temps, el material de poder manejar. I ara Batiste ha vist com se n'ha la pilota a l'escala, estarà parada aproximadament a l'altura del 6, i ahí que se'n va Carlos, com veuen, a buscar-la, a col·locar-la i a tractar de buscar un altre 15 per a ells. De moment dominen este xoc amb 15 net, i ahí està el d'Oliva, alentat per Juan Gracia, i entra Carlos, pica, i bueno, on està? On està? Freddy, tu això ho entens, si voles i la posició, va tirar a Nadal, però... a mi l'esquena, tu també. Fortíssima, impossible de passar. La distància és molt curta, la velocitat és grandíssima, i damunt va col·locada, o sigui, és ja impossible. 30 net per a este home, per a Juan Gracia, que fa de nou la treta, i el seu company Carlos Enrochos davant del trio, que domina en el general. Ara s'ha complicat a Coeder, que quasi impacta en la cara de Tonet. Al 5 arriba per a rebentar-la. Ara com ha buscat la careta, però l'ha parat molt bé Tonet. Juan Gracia ara tracta d'imprimir velocitat, i s'ha complicat a Batiste, 1-2, i ahí està. Ha buscat el tamborí, molt bé, ara anava molt ben col·locada. Jo crec que Batiste tampoc la tenia massa bona, ha arriesgat. Ha dit, bueno, si pega, què anem a fer? Perquè no la tenia massa bona. Ha jugat molt forta, en apenas paràbola, i ahí va tirar-li su pensa, i ahí és quan no impacta en el tamborí, i a l'impactar en el tamborí està en tot directe. El supera per dalt també. Un quinsaque. Mare meva, com està carregat, té carregat l'escopeta, Juan Gracia. No, se li ha escapat, la pilota si li enganxa en la mà. Ja s'espera mal o per a bé, però força no té. Ara raspa des de l'1, intervé Tonet, de nou Juan Gracia per baix, Tonet que tracta de matar-la, la resposta del Depo Tries, intervé Agustí per a guanyar velocitat, tracta de parar-la Carlos, mare meua, el que té que parar a l'Oliva, Tonet rafejant-la, el giro perfecte de Batiste buscant el palquet, Juan Gracia de bot i braç i ha fet prou. Ara Tonet que ha buscat l'escala, de nou Batiste, des del centre Juan Gracia, l'avantatge ara per a Batiste, no arribarà al palquet, avança a l'1 i mig per baix per entrar-hi Juan Gracia, resposta de Tonet, intervé Carlos, deixa passar Tonet, Batiste des del centre, Carlos, Tonet, la cosa va en eix, parant-lo Tonet a Carlos, Batiste, i ara també li s'ha anat molt bé. Tonet 2 vegades, perquè la xuda de molt prop, l'aguanta molt bé, i ara després salvant-li a Tonet, a Batiste no la domina massa bé, se li agarra un poc a la mà i se li ha anat a l'escala. I veiem com esquerra una vegada. Llavors hi ha l'altre segon. No està si hi ha la que intervé Batiste. I ahí se li escapa, l'enganxa un poc a la mà, la pilota serà parada. Ahí està parada a l'altura del 5 i Carlos que vol finalitzar este xoc. Ahí va el d'Oliva. Coeter és el que intervé per a salvar el punt. Juan Gracia que ja ha fet prou en tornar-la a enfrenar-la. I és Tonet ara el que busca el palquet, el bot de Juan Gracia, que està fent gala de tindre un potent salt al llarg del dia d'avui. De nou Tonet des del 7. La canvia ara per a que li se'n baixa. Clar, ha volgut pegar-li en el braç ja. Ha volgut fer blaus, però la pilota se li ha escapat. I ahí tenen molt bona posició. S'encarrerà dalt directament, Coeter. De totes formes, dominen este xoc val net els rojos, i ara els blaus tratant de retallar diferències. Torna, ahí es queda. Fe Coeter, fent este 15 per al trio, vali 15 de totes formes per a Estome, per a Carlos i el seu company.
Juan Gràcia per als rojos, que encara estan en tot l'avantatge per a igualar el marcador general, que dominen per 15-10 els blaus. Juan Gràcia para Betonet, busca el palquer de baix, intervé de Potries, ara ho fa el decimat Coeter, des de l'Uimis la resposta de Juan Gràcia, parant-les ara totes Tonet, i se n'anirà a l'escala, altra vegada igual, i està parada, i ara pareix que serà una volta més Tonet del Lechit, sí. O pareix que Coeter la busque. No, Coeter pareix ser que és encara, no? Des d'ahir. Bueno, quan hi ha millor arriba un número determinat que... No sé, també pot ser que caiga en dreta o en esquerra, no sé. Condiciona això? No, jo crec que... No, el Coeter és que se la veu més fàcil, aquesta pilota. I allà que va el decimat. I la té dalt. Pegarà dalt i cau. Bueno, està parada. Pues ara està parada. No li acompanya la sort ara al jugador decimat, a Francisco Luis Brines Ferrer, Coeter segon. I ahí està Carlos, el d'Oliva, junta a Emilio. Emilio, el trinqueter de Gandia. Està buscant el racó, Batiste no la deixa caure. No la deixa caure perquè podia anar al tamborí, tenia totes les papeletes. Ha deixat passar Tonet, salva en principi bé, s'ha recolzat en la careta Carlos, busca ara de nou el racó, que ve Batiste, a l'aire ara Carlos, li s'endolçarà, i Batiste ara és el que ha guanyat velocitat per als blaus. Juan Gràcia la resposta, la para Tonet, de nou Juan Gràcia des de l'1, arraconau-li sí, el palquet, de nou Coeter que ho sap, i ara sí que la salva bé. Atenció, ara sí, perquè el val era net i arribem a val i 30. 2-15 seguits dels blaus que es donen oxigen, i atenció, perquè este punt pot ser primordial per al desenvolupament, perquè ho guanyen els rojos el xoc o igualen els blaus. Desde luego s'està defendent molt el saque, el treure, si se trencara la partida se podria descompensar i anar-se'n. Efectivament, ahí està Juan Gràcia tractant d'evitar-ho, Tonet que intervé el 7 i mig, de nou Juan Gràcia, la resposta a la volea de Batiste, Batxa, quina canonada, i a punt d'impactar en Carlos, la resposta de Juan Gràcia que ho fa de nou, dificultats per al de Potries, Coeter que ho sap. I ara sí, ara se la jugarà i si no té mala sort. Tu mateixa, Freddy. Jugaràs a dalt. Dalt i esquerra. Bueno, pues mira per on, de val net estem a 2. A 2. Han sabut parar d'inici el trio a la parella, i mira per on Carlos, que ho sap, ha perdut una gran oportunitat de buscar l'equilibri. No estan resolguent massa el 15. Ara sí, ara se li ha escapat la pilota. Carlos vindrà, però si no passa res també té moltes possibilitats d'acabar el tant d'hora. Ha parat en principi Tonet, però no ha pogut fer res més, la toca lleugerament, i el 15 és per als rojos, val i 30 de nou per a ells, tornen a estar a un pas d'igualar el marcador general, que recorden continua afavorint els blaus per 15-10 al trio. Anem a veure què passa en este 15. Ahí està Juan Gràcia, tracta de fer alguna indicació a Carlos. Va, Carlos, valent, va. I pareix que Carlos se n'ha anat a la caseta. Anem a veure si torna ràpidament, perquè nosaltres podíem aprofitar per a fer una pausa publicitària i tornar de seguit així al trinquet del Surdo de Gandia. Fins ara. En la Generalitat Valenciana volem ser una administració atenta, pròxima i oberta a totes les veus. Volem una comunitat dinàmica i participativa. I per a seguir responent a les necessitats de tots, posem la major atenció a escoltar. Vostè dirà. Generalitat Valenciana. Qué maravilloso sería el mundo con una bucle en la mano. Ahora ya sé cómo aprovechar las oportunidades de inversión. Por fin he encontrado la llave. MaxBlue, el nuevo centro de inversiones online de Deutsche Bank. Me permite descubrir las mejores oportunidades y aprovecharlas al momento. Yo invierto online con MaxBlue, porque puedo escoger las mejores inversiones.
y vender o comprar al momento. Realmente he encontrado la llave a las mejores oportunidades de inversión. Infórmate en Deutsche Bank o llama ahora al 902-242-244 y maximiza tus oportunidades. Anoche todo el mundo en las calles y las plazas de cualquier ciudad, de Santiago a Miami, de Madrid, la gente goza, get ready to go, hey tour en México, órale, people tour en Brasil, Punta Shake, Uruguay, Panama, Puerto Rico with the fun, everybody come together a la fiesta, pedacito de samba, una pista de rumba, un poquito de chacha, guacho, zumba, también tengo cumbia, disco flamenco, unos pasos de mambo. El saludem de nou des del trinquet El Zurdo de Gandia. Estem en les acaballes d'un nou xoc. Val i 30 per als Rojos. Per aquest home, per a Carlos i el seu company Juan Gracia, que tracten d'aconseguir consiga l'igualada en el marcador general. Ens hem despedit en Val i 30 per a ells. Carlos havia entrat al vestidor i ara sí està coguent-se Freddy. Pot ser la finalització d'este xoc que seria, si guanya els Rojos, el de l'igualada en el general. Sí, moments importants, estan defendent molt bé, està el trio. Carlos està fent un esforç total, però en aquest moment s'acaba el fallo i dona vida sense massa dificultat. Ho fa també un poc el cansanci que va entrant ja en els jugadors, i la pilota, quan pareixia que era la més fàcil, pues la pilota l'ha errat. Coses de la pilota i coses de jugador. Torna a estar a 2 i en perill l'equip roig. Ahí està, com bé ha dit Freddy, el marcador de nou igualat a 2, continuen les passes en alt. Ahí està Batiste, que ara a punt està d'impactar en Coeter. El de Genovès ve, fa el revers, deixa passar Tonet, li se n'anirà a la dreta. Finalment ha tocat l'escala i estarà parada a l'altura aproximadament del 2. Guanyen poc d'oxigen estos dos homes contra el trio. Els hem despedit en Val i 30. Quan hem tornat la connexió estàvem precisament en la disputa d'aquest xoc, perquè Carlos havia entrat al vestidor, pot ser que arreglar-se la mà, una dificultat tècnica, i ahí està el d'Oliva, que és el que tractarà d'imprimir velocitat a la pilota, tractar de salvar en principi aquests dos homes, a Tonet i a Coetero fa, la pilota arriba a Batiste, de nou Carlos des del 4, arraconant, i de quina forma Batiste. I bé, Val i 30. Molt bé, quina força hi ha entrat Carlos ara, que ben col·locada, quina bravura. Sabedor de lo que jugava, ficat tota la carn en la graella, s'aure de cames, toca paret. Bueno, ja, la pilota s'ha tirat, sí. Jugant el físic, algo més que el físic. Ahí està Juan Gracia, buscant l'igualada, i ha fet prou en parar-la Batiste, des del 4 la resposta de Carlos, l'ha parat a Tonel i Senat a l'escala, i això porta indici, no, efectivament donen el punt ja, el trio. Per tant, arribem a l'empat a 15 en este cas. Freddy, han tingut algunes dificultats la parella en este xoc, més que ningú fins ara a l'hora de traure, però bueno, ho han salvat bé i així continuen disfrutant d'esta partida. Sí, jo crec que ara, des de la errada que ha tingut Carlos, com han dit que no tenia massa dificultat, no forçada, un fallo d'estos no forçat, però bueno, jo crec que ha tret la ràbia, ha tret la raça que té de jugador, de pilota, de la raça de jugadors d'Oliva, i bueno, i ahir ara ha pegat unes pilotades impressionants que ha posat al trio contra la paret. Molt bé, altra vegada estem en iguals, iguals a 15, a veure si se continua dominant en el xoc de traure. Com diu Freddy, iguals a 15 en el marcador general. Recorden vostès, el raspall arriba a 25, pot igualar a 20 si se segueix el curs com fins ara, i el definitiu 25, el pas a 25 és el que donaria la victòria a un o altre equip. De moment anar així les coses, en este cas seria el trio, però bueno, aquest últim punt uno ja fica ahí tot el que hi ha que ficar a aquest xoc, jo crec que hi ha ni res, sabedor que guanyes o perds. Sí, bueno, i van primer aniran els nervis, anirà la tensió, anirà el cansament, ahí influeixen ja moltes coses que... Sí, que no tens l'oportunitat de refer-te. I bueno, ahí anem a veure el saber estar, la tirania, influeixen tantes coses que, bueno, qualsevol
qualsevol cosa pot ser. Ara vist paraules, ahir ningú es fia encara, Això encara no ha passat. I si es veus agafen el paraules, tu agafa-lo també, que estos saben molt de tot això. Bé, estem ja de nou en viu, hem vist a Coeter com ha aconseguit el primer 15 per al trio en este nou xoc. Recordem de nou que el marcador general està igualat a 15. És que l'atleta que hem vist de Batiste només ha pogut que detendre's i passar-la una altra vegada. Bueno. De nou arraconant. Mare de Déu, com està Tom? No, s'està quedant ara Carlos pegat a la paret i molt bé Batiste està tocant la de paret i està obrint-la. Jo crec que en ese tanto optarà Carlos per obrir-se, per a intentar parar-la, perquè si no la pilota hi porta... Ai, s'ha tornat... Com se va obrir ara? I ara el juga recta. Molt bé per Batiste, la veritat, perquè està fent un xoc en 3-2 impressionant. Bé, 30 net per als blaus, per al trio en este xoc. Ahí està Batiste, que ha sigut l'encarregat de ficar terra de per mig, podríem dir, en este segon 15. I ahí està Tonet, oxigenant, guardant l'esquina a Batiste, que ara ve a pegar-li com una exhalació, ha pegat dos rebots, s'ha endolçat un poc, i ara Carlos, sabedor de l'assumpte, aprofita per a salvar per dalt a Batiste i retallar diferències. 30 a 15 per als blaus. Batiste la juga molt forta, però l'ha tocat molt pronta de paret i la pilota es mor. Carlos ha tingut facilitat per a poder-li entrar i, bueno, com gran jugador que és, l'ha acabat sense dificultat. Tenim Emilio que no para, les travesses, el mòbil, mare meua. Sí, porta tota una. És un tro. És un cerebro. Bueno, tu no parles, que la veritat és que també m'has donat una vestadeta a tu, les cridadetes amunt i avall organitzant. Això és bo, que ja hi ha moviment. Sí. Això està el botó per apagar-lo. Bé, ahí està ara aquesta pilota que s'ha endolçat, s'ha anat a l'escala, l'avantatge per al trio, que domina este xoc per 30-15, i ara hi està Tonet, esta vegada sí. Tonet que sap amagar-la molt bé, no és un jugador de pilota molt forta, però el lloc que està, els anys que porta jugant, diu molt d'ell. Ahí està, agafa carrera. Molt bé, fa gràcia. Salva molt bé Juan, com bé dia Freddy. Ara ve Agustí a pegar-li velocitat, se n'ha passat de revolucions. Altra vegada li entra fort. L'ha rebentat contra terra, sí, però per mi l'ha marrotat altra vegada, és l'ha marrotat cara a l'esquerra, ara l'ha marrotat a cara a l'esquerra, però tocava de paret primer. Però té que fer un poc més de xoc, deixar-la que per almenys impacte en una paret o altra, però per almenys 4 o 5 blaus davant d'ell. No. I ahí està Carlos, busca la galeria, se queda dalt. Bé, pues oxigen per als rojos, estem a 2, Freddy. Havia actuat inicialment el trio ficant terra de per mig, i ara la parella ha igualat les coses. Ara li s'ha complicat ahir per baix l'assumpte a Juan Gracia en el racó i torna a tindre avantatge el trio. Vali 30. Molt bé, la veritat és que està impressionant la pista, la treta, impressionant. Fortíssima, col·locada, molt difícil de poder aguantar en certa dignitat en les seues pilotes. Està el de Genovés i Juan Gracia, que li s'ha quedat la pilota ahir. Ara no portava massa, és que ara... Però bueno, ja... Jo crec que s'ha descentrat un poc perquè ara la pilota anava com veiem la xua recta, obri com veiem Carlos, se queda molt a la dreta, però... Sí, de l'anterior pot ser que vinguera ja cascat Juan. Bé, això vol dir que de nou el trio es fica en avantatge 20-15 per a aquest home, per a Coeter, per a Batiste i per al tercer, que és Tonet, davant la parella de rojos, integrada per aquest home, el de Potries, Juan Gracia, i el d'Oliva, el jugador d'Oliva, Carlos. No està de més recordar el marcador, 20-15 per a aquest home, per al trio. I anem a veure de nou. Es ficaran a traure la parella i el que esperem tots. Així el que volem veure és espectacle, clar, i ara no ens quedem clarament ni en uns ni en altres, al final ja veurem què és el que succeeix, ho deixem ja que s'ho juguen ells, però clar, nosaltres sempre volem arribar a 25, és a dir. Sí, és que... No el que està jugant-se-los al millor als blaus i baix, però en fi. Defenen altres interessos, però la veritat és que nosaltres el que volem és que es faci una bona partida, que la gent es divertisca, com tu molt bé dius, que es faci espectacle, que és el que se trata i que es faci afició, no? Bé, i els aficionats a l'escala de corda, dir-los que d'ací poc també estarem ahí, com sempre,
ja en la caloreta i el trinquer de Vilamarxant per a fer escala i corda, alguna partideta. Pues sí. Bé, anem a veure què passa. Este que pot fer decisiu xoc. Ahí se la bota mal. I volen evitar aquest home. Juan Gracia, el seu company. Atenció a Coeter, que ha salvat ara Juan Gracia. Molt bé, molt bé. No sé si construint el que volen ells, la finalització de la partida. 15 net per als blaus. Ells mateixos s'animen i este home, Juan Gracia, i el seu company Carlos, que van a tratar d'evitar-ho consiga. Batiste des del fons. Deixa passar Carlos. La raspa en el centre Juan Gracia. Batiste, que s'ha esmunyit lleugerament encara que ha pogut. Ara trata d'arraconar Carlos. Ai, que tinc molt de sort ara. No s'ha quedat parada. Intervé Coeter. La raspa des del fons Juan Gracia. Amb la palma Tonet. Que sesga. Ja ha fet prou Batiste en treure-la. Carlos que ho sap, ara tratarà d'arraconar-lo. Ara canvia de mà. Ha canviat a l'esquerra. Amb resultat fatídic per al d'Oliva. Perill per a l'equip roig. Perill per a l'equip roig. En teoria, la pilota queda dominada ara per el Coeter, encara que la té el 9, però la deu de tirar dalt. I un 30 neta en contra se li ficaria molt perillós. Anem a veure. Ahí està el decimat. Raspant-la. L'acaba. I ahí està. El Marc, Susset. Bé, 30 net per als blaus. I atenció, perquè estan fent la treta. En este cas els rojos. I de no ficar remei, es podria visitar se mal l'acompanya, que és la derrota. Ahí està intervenint Coeter, ara ho fa Juan Gracia, de nou el decimat, que ha vist que li s'ha endolçat la pilota, espera, torna, sort per a Juan Gracia, ara l'avantatge espera d'ell, la para Tonet, ja ha fet prou, com que s'hi ha fet prou, el de Genovés, Batiste no la trau, intervé ara recolzant-se, i han salvat els interessos ara el trio. Ho intenta ara Juan Gracia, tracta de guanyar de nou velocitat, la para Tonet, de nou el de Potries, es esgaixa pilota, arriba a la posició de Batiste, canvia de mà Carlos, la resposta de Tonet, Juan Gracia, ara Coeter buscarà de nou el palquet, com no, i ahí que es queda el palquet de baix. Atenció, perquè Coeter està resultant fonamental a l'hora de finiquitar Frotzer a l'encontre. 3 pilotes tindran per a guanyar la partida del trio. Sí, i trencar el xoc del treure, que bueno, fins ara no s'havia pogut trencar, i bueno, a veure, els nervis ara saben el que juguen. I ara tots agafen oxigen, perquè això pot ser... Anem a veure. Sí, entregaran evidentment el trofeu que porta el nom de Televisió Espanyola. I atenció, Valnet per als blaus, anem a veure què és el que passa. Juan Gracia, Batiste en les carreres del fons, l'alça. El de Potries, la resposta. El revers de Batiste s'endolça un poc, Carlos tratarà de guanyar velocitat. Batiste l'ha tret com ha pogut. De nou Carlos, buscant-li les cusquerelles. Que bé l'ha parat Tonet, mare de Déu. I ara l'avantatge és per a Batiste. Toca lleugerament la malla, s'endolça, li ve bé a Juan Gracia des del fons. Tonet que vol intervindre, la mata per baix, torna a raspar Juan Gracia. Coeter que també diu així estic jo. Batiste fa el revers, se sesga la muralla, ha fet prou Carlos en parar-la, i atenció perquè buscava el palquet, tracta d'acomodar-se-la Juan Gracia, la mata Tonet, intervé Carlos, l'alça, atenció, l'avantatge pot ser per a Batiste, toca la malla, s'endolça, intervé Juan Gracia, ara busca raconar-la, i mare meua Tonet, el que ha salvat, com ha salvat l'esquena. Com dia Freddy, com li ha salvat l'esquena a Batiste. De nou Juan Gracia, avança metres per a pegar-li Batiste i trencar-la. La resposta a la volea de Juan Gracia. Per baix Tonet, de nou el de Potries, que no vol que s'acabe sol. Batiste, que ve que s'arraconava, canvia de mà Carlos. El de Genovés, que vol rebentar-la, vol finiquitar la partida. Busca el tamborí perfecte. La rúbrica per part de Batiste. I ahí han vist vostè el 15 definitiu, este xoc net per als homes, per al trio, a l'esquerra Tonet, al centre Coeter, a la dreta Batiste, i està una volta més, Freddy, la repetició del definitiu 25-15. Tira per blaus, la pilota va buscant i la deixa Juan Gracia i toca el tamborí. Directament és una jugada també de mala sort, però de recompensa al trio, que ho ha fet molt bé, ha defès molt bé el rest i ara se ho ha merescut.
jo veig que, bueno, la partida per a mi, Juan Gracia i un Carlos que han jugat molt bé, que ho han fet molt bé. Jo crec que Carlos també portava un ritme molt gran la partida, ha tingut problemes en acabar els 15, sobretot en alguns moments de la partida, però hem vist un Coeter, com tu dies, que ha resolt 15, pareixia que no estava en el trio, però de moment ha aparegut en el moment oportú. Ha resolt 3 o 4 15 en este xoc, que era definitiu, i ha fet pues, pegar un xiró total a la partida. Perquè en este xoc definitiu, Freddy, podem parlar d'enfonsament físic dels rojos, que s'han crescut els blaus, o que ha vingut la cosa així i han sigut tècnicament superior i no n'hi ha més que parlar. Bueno, jo crec que ha jugat molt bé. Tonet és un jugador que no té una gran pilotada, però bueno, en moments difícils no falla. Han vist un Coeter que tampoc, i un Batiste que, bueno, que té una treta impressionant, una treta que no perdona. Jo crec que ha hagut un xoc entre els dos, bueno, diversos xocs i moltes pilotades que Carlos volia agarrar la pilota perquè no arribara així al 9,5, perquè fa molt de mal, però no sé si Batiste, per sort, o perquè realment sabia el que estava fent Carlos, li la llevava de davant, i això jo crec que ha sigut definitiu perquè no ha deixat cap d'opció per a que pogueren ni apenas olorar el fer un xoc del rest. I així arribar a aquest moment de la partida en el qual, pues, bueno, pues... Sí, que han deixat tota la sal per a l'ou per a l'últim moment. Clar, i després Coeter veiem que resolt. Sí, veiem l'última pilotada que dona tot el que pot, toca el tamborí. I esperava, clar, i ahí Juan Gracia rebot, però no ha vist aquesta sort complida. Bé, així tenim el públic present a l'espera de l'entrega de trofeus. Este trofeu, que hem dit abans, porta el nom de Televisió Espanyola, i veiem ralentitzats a altres instants de la partida. Bueno, així és l'àlom doble de Tonet i Coeter, perquè, com ha comentat Freddy al llarg de la partida, han sigut moltes les ocasions en les que ha tingut que salvar les canonades de Batiste, tant Tonet com Coeter, i ahí tenen el marcador final, 25-15 per als blaus. Anem a veure si finalment podem assistir a l'entrega d'aquest trofeu Televisió Espanyola. En primer lloc, els segons classificats. Ahí està Vicent Hernández, el president de la secció de raspall de la Federació de Pilota Valenciana. Sí, está entregando Juan Vidal. Juan Vidal le ha entregado a Juan Gracia el trofeo de su campeón. També rep el trofeu, en este cas com a segon classificat, Carlos d'Oliva. I ara, clar, anem als guanyadors, en el trio. En este cas, evidentment, seran 3. I anem a veure qui és el primer home del trio en rebre el trofeu. Batiste, que porta molt de temps en recuperació després d'una greu lesió que va tindre a l'esquerda, però que veiem ja molt recuperat, i m'alegre molt per ell. És ara Tonet, Antonio Ordiñana, jugador de 35 anys de Genovés, i per últim Coeter segon, el jugador de Simat, que, com bé dia Freddy, ha estat significant el punt i rebent el trofeu de mans de Vicente Hernández. I algo més, així n'hi ha per a tot. Juan Vidal, que és el que entrega el premi els cacaus als campions, que és el que els ha fet la sonrisa, Bé, i anem a disfrutar, Freddy, una volta més de la càmera de resolució. Bueno, ha sigut un bateig, ja veurem finalment com anomenem a esta càmera, que la veritat, pues, tu com a professional com ho veuries? Pues bé, jo veig que sí, que és una bona toma i que n'hi ha que buscar noves formes a l'hora de retransmitir i buscar sempre añadir un poc més a la transmissió dels partits. Bé, Freddy, recordant el marcador, Juan Gracia i Carlos han caigut per 15-25 davant Batiste, Tonet i Coeter en este trofeu Televisió Espanyola de raspall que els hem oferit des del trinquet del Zurdo de Gandia. Una volta més, com no, agraint els comentaris al nostre company, a Freddy,
Gràcies a vosaltres per estar allà en la pilota. I fins una nova ocasió. Res més, dir-los que l'esport tornarà a la 2 de Televisió Espanyola divendres amb la retransmissió de l'encontre del grup tercer de segona B que els oferirem a les 7 de la vesprada des de la nova Creu Alta de Sabadell, Alcira. Ahí estarem per a contar-lo seu. Salutacions cordials, molt bona vesprada, siguen feliços, adeu.